que interessant. I fa molt temps que se celebra l'aplec del Caragol? Doncs gairebé 41 anys, el primer cop va ser el 1980. I on celebra l'aplec del Caragol? Actualment se celebra als Camps Elisis, al barri de Capons, però abans se celebrava a la Llera del Riu Segre. I per què no es fa allí ara? Perquè el 1982 va haver una gran riuada que va fer malbé tota la vora. A més, com que no s'hi cabia, van anar a buscar l'aigua per ubicar-la. I què consisteix l'aplec del Caragol? Doncs mira, això es tracta d'un aplec gastronòmic que se va fer mundialment conegut. Les colles munten la seva carta a la parcel·la que li ha estat assignada. Què? L'aplec què? Aplec gastronòmic. Vol dir que té relació amb el menjar o producte alimentari. Ah, sí? Quin és el que menja tan típic de Lleida? Doncs són els caragols. Se'n mengen milers de tones i fet de 1000 maneres diferents. Sabies que els caragols són típics de Lleida? Aquí els mengem molt a la llauna, amb allioli i vinagreta. Estan per i a part més entitats han fet una mascota, l'Elic. I participa a l'aplec? Doncs mira, a l'aplec hi pot participar qualsevol persona gran o petita que formi part d'una colla. Són els penistes. Una colla? Què és això? Doncs és un grup de gent que formen com un equip. Es reuneixen. Cada colla té un nom, un logo, una roba especial, un perú, que passegen durant la cercavila de l'últim dia, on l'alcalde els posa l'escarapel·les. També reparteixen tasques i moltíssimes activitats per passar-s'ho d'allò més bé. Ara mateix, a l'aplec del Caragol hi ha 13.500 penyistes i 107 colles. Què et sembla? Uf, que munt de gent tota junta. I se celebra gaire dies l'aplec del Caragol? Doncs es celebra el mes de maig i dura 3 dies, divendres, dissabte i diumenge. Hi ha algú que digui que pot començar a fer alguna cosa especial? De Lleida és el que dona la sortida de l'aplec, que queda inaugurat per els focs artificials. I quins tipus d'activitats es fan a l'aplec? Sembla un lloc divertit. Doncs fixa't, cada colla organitza activitats perquè els espenistes s'ho passin d'allò més bé. I a més, la FECOI organitza jocs oberts a tots, com una actuació dels castellers de Lleida i del grup sardanista Montserrat. Qui dius? La FECOI, que organitza totes les penyes de l'aplec del Caragol. Vinga, m'explica'm algunes de les activitats. Potser que tant m'animaria a anar a l'aplec. Doncs mira, per els més petits, concurs de dibuixos, espectacles de mags i pallassos, grups d'animació, jocs, guerrers d'aigua, cursa de caragols i per els més grans, concurs de samarretes mullades, balla amb orquestres, vermut, jocs de taula, concurs d'allioli. I diumenge al matí tothom participa en una cercavila per la ciutat. Déu-n'hi-do, quin munt de coses es fan. Sembla tot molt divertit. Quina sort tenim els lleidatans de tenir aquesta festa tan nostra i especial.
A veure com els mengem, aquests caragols. Senyor, que mengem els nostres caragols. Ara vinc. A veure, Pau, com estan?